Dia 51, direcció Japó, amb transport públic. Estem entrant a la Santa Sofia. Està plovent molt a fora. Nosaltres ja hem dinat, és la tarda, ens hem passat el matí al hostel i avui toca visitar Santa Sofia i la mesquita blava, segurament. Perquè són els dos llocs que estan refugiats i no ens mullarem. Durant la visita vam poder contemplar els frescos que encara es mantenen al descobert. Parejar rutinari amb nosaltres, l'interior estava cobert de bastides que amagaven part de la seva majestuositat. Tot seguit vam caminar fins a la mesquita blava, situada just al costat. I aquesta ens va ajudar a oblidar el regust amarg que ens havia deixat la Santa Sofia. Amb el seu elegant contrast de blanc i blau, mentre els mosaics que cobrien l'interior completaven una atmosfera única. Vam trobar que era un lloc perfecte per deixar passar el temps, fins que finalment va arribar el moment de tornar al hostel. Si voleu veure els vídeos complets, passeu pel canal de YouTube. Desvisats.